Amics és un curt que parla sobre la gent de Sant Mateu, sobre la vida actual i el contrast una mica del personatge principal que ve del poble, però fa anys que s'ha anat fora del poble i té aquest caràcter un poc més de ciutat, no? Una mica més cosmopolita, diguem, i que retorna al poble per la mort d'un amic seu i allà es retroben els amics i comença entonces a tornar a sentir el sentiment de viure en poble, de viure en la tranquil·litat que es viu per aquí i tornar a sentir una mica la terra, no? Allò, com casa seva. Sant Mateu, pues, per a mi és on he viscut tota la vida. És casa meva. Tota la vida aquí. És una localitat que té moltíssima història, sobretot una història medieval. Va ser molt important en el seu moment. Capital del Maestrat, també. Vull dir, tot el tema de la Llana, en Florència, una població important en l'època, que ara torna a reviure una miqueta tots aquests moments i dona una mica més de cultura al poble, però que feia uns anys pues, estava una miqueta més mortet i ara reviu i la veritat que dona molt de goig veure que la gent participa en la fira medieval, en activitats que es fan en associacions culturals, vull dir, el poble pues, per a mi és casa. Clar, Sant Mateu té molt de patrimoni. Després pues, s'adapta a una història, el patrimoni que té, perquè també està envoltat de coses més modernes, no? Però l'interior és molt rústic tot, cases en pedra, esglésies que hi ha un muntó, campanars hi ha diversos, l'ermita, hi ha moltíssims llocs on es poden gravar paisatges preciosos de la muntanya, que és un lloc idíl·lic. Està al baix d'una vall i es veuen muntanyes als dos costats de la població, vull dir que és perfecte. Per a mi és una meravella que hi ha un festival a Castelló que em vaig enterar i que damunt es rodava al meu poble. Ja em vaig donar el guió i damunt me'l van acceptar. És perfecte. A part de tota l'ajuda que et donen de publicitat, que després es veurà el curtmetratge, tindrà pues, una certa promoció, l'ajuda econòmica ja, i que estigueu dispostos a que a Castelló es puguin fer projectes així, és fantàstic.